Miguel de Unamuno, el progreso consiste en el cambio. Y para que nuestro sistema electoral progrese, es necesario realizar cambios como los que proponemos. Muchas gracias. Muchísimas gracias, señorita Elena. Tiene la palabra el portavoz de la Universidad Miguel Hernández de Elche, señor Pla. Té la paraula el portaveu Pla. Moltes gràcies, senyor president. Bé, com crec que la senyoreta de la portaveu seu, la meva llei o la llei que proposa el meu grup parlamentari va sobre la concreció dels processos de consulta popular a nivells locals. En fi, en primer lloc dir que m'han aparegut totes unes propostes molt interessants, començant per les universitats. La primera, nosaltres estem totalment en contra de regular la prostitució perquè fomenta o perpetua la desigualtat entre els homes i les dones, i al igual que l'esclavitud es va poder abolir, creiem i pensem que també es pot abolir la prostitució, perquè és una altra forma d'esclavitud. A més, que combatir l'organització de tracte de blanques ja està regulat. En segon lloc, per a la segona universitat, creiem que és una normativa molt general, o de l'educació, que no concreta res i que es solapa en normatives estatals, i l'educació té que regular-se a nivell estatal, i no copiant ni refundint ni en altres lleis. Fan referència a professionals de tractaments mentals, però no diuen si és per a una educació general o si és per a una educació especial. A més, introduïxen a molts professionals, però no s'ha parlat de la necessitat de professionals sanitaris en els centres, que és una de les reivindicacions més importants dels col·legis professionals. En tercer lloc, per a la tercera universitat, que tot el tema del medi ambient i tal, moltes d'aquestes matèries ja són competència de la Unió Europea, i que tot el tema dels combustibles energètics podrien suposar un increment dels preus tant en l'IPC i necessitaria l'aprovació de la Comissió Europea. En quart lloc, per a la Universitat CEU, jo és que no m'expliqui la veritat que com van a articular el seu projecte de llei partint que és inconstitucional, perquè vostès en la seva llei proposen que la circunscripció siga la comarca. Ja sé que m'ha dit anteriorment que es basa en la llei autonòmica, però vostè s'ha de basar en la llei general i en la Constitució. A més, m'està parlant vostè del sistema electoral. Està reservat, com ja li ha dit, a la Constitució per llei orgànica, en l'article 81 de la Constitució, assumint el mateix cas també en els partits polítics. I per això vostè té que basar-se en la llei general. Per el que vostè comentava abans del tema de la barrera electoral, li he dit que vostè pot baixar la barrera electoral i inclús pot eliminar-la, però sempre hi haurà una barrera efectiva, que és la que moltes vegades impossibilita que els partits tinguin representació en aquesta Càmera. No és tan important la barrera legal, sinó és més important la barrera efectiva. I un poc també per a l'última universitat, que com vostè mateixa has començat dient, això mateix, el que vostè proposa ja s'ha hagut regulat per esta Càmera prèviament. Sinó que jo crec que, la veritat, mantinc que m'han agradat molt totes les propostes, però crec que la proposta de la Universitat Miguel Hernández, del meu grup parlamentari, és una proposta innovadora, molt ambiciosa, i crec que li pot donar molta rellevància al tema de la participació pública en les entitats locals. Pense que podem ser un referent a nivell autonòmic i a nivell nacional. Crec simplement que no ha sigut regular i ho mantinc. Pense que és una proposta molt ambiciosa i m'agradaria que l'apoyarem. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Pla. Té la paraula el senyor Aparici, representant de la Universitat Catòlica de València, Sant Vicent Màrtir.
Té la paraula el senyor Aparici. Moltes gràcies, senyor president. En primer lloc, agrair tots els projectes que la veritat ha sigut molt interessant participar en esta primera sessió del Parlament Universitari i agrair a tots les seues propostes que hem considerat el millor possible. En primer lloc, volia referir-me com a la Universitat de València en el cas de l'educació. Han fet vostès referència als discapacitats, persones amb discapacitat, premis a millors expedients, però, i està molt bé, però i les famílies numeroses, què fem? Les deixem en l'aire? També volia dir-li una cosa, el rati professor-alumne en la meva universitat, per exemple, és 1/30, més o menys. Però jo li dic una cosa, Bolònia ja està intentant implantar això. Si Bolònia no s'implanta i si no s'aconsegueix el rati professor-alumne i la disminució dels alumnes en les classes és perquè les universitats no volen adaptar-ho. La meva ho ha fet, les demés no ho sé. Entonces, això principalment perquè ho esteu dient. I a més, no podem financiar tampoc a jovens que verdaderament estem a la cola d'Europa. Mira l'informe PISA, de veritat. O sea, pensem, els únics en Espanya que estudien són en Oviedo. En Oviedo, Asturias, és veritat. Bueno, en referent a la Universitat d'Alacant, vull dir-li una cosa, per favor, llisca-se l'article 148 i 149 de la Constitució Espanyola. Vostè no sap les competències que té la comunitat autònoma. Sincerament, li ho dic en sèrio, me pareix, no sé, de referent a les plataformes petrolíferes, vull dir-li una cosa, tenim que pensar en el punt de vista econòmic també, no sols en el sostenible. El sostenible és un mercat a explotar econòmicament. I és veritat, té molta raó. A un quilòmetre de la costa és impensable posar una plataforma. Però 5 o 6 o 10 o una distància més prudencial seria molt bona idea. La funció pública, li dic altra cosa, li ho he dit, el Consell Jurídic Consultiu ha dit clarament que la llei nostra, que també s'ha fet referència anteriorment per la Universitat d'Elx, que la nostra matèria ha sigut sobredesarrollar sobre la llei de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic i la prova és que la nostra llei no contempla en ningú precepte el nom de la normativa estatal, Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, no ho contempla. Entonces, la nostra normativa que ha durat 4 anys el procediment, n'hi haurà que animar-lo més i tornar a reformar-lo, perquè de 4 anys fins que s'ha aprovat en aquesta càmera ha passat moltes coses i no s'han tingut en compte. I el Consell Jurídic ho ha tingut en compte i no se li ha fet cas. En el qüestió del règim electoral, la veritat és que estem pràcticament d'acord. Una cosa, les circunscripcions per comarques, això és una locura, O sea, seria augmentar verdaderament la capacitat de partits minoritaris i tindre totes les dues files últimes una persona de cada partit. Les dues últimes files. Mire Bèlgica, 7 partits. Mire Iraq, últimament que ha sigut superat, 10 partits. Bèlgica, l'única persona en 200 anys que ha sigut capaç de controlar el país ha sigut el senyor Van Rompuy i se l'enduen a Europa. Pensem un poquet. De totes formes, un bon projecte i estem molt contents. Comentar-li, a més, a la UGI de Castellón, m'ha pregut una proposta, de veritat, un tema candent. Les prostitutes, jo vaig sentir un programa en Antena 3 i li dic una cosa, un representant de les prostitutes no volen una llei de col·legis professionals, volen una cooperativa, volen que se les respete. Jo no sé si n'hi haurà que regular o no, però en el cas de que s'hagi de fer, n'hi haurà que tenir en compte una cosa, l'autonomia de la voluntat d'elles mateixa, l'autonomia de la voluntat, I per favor, què anem a fer? Les autònomes també? Pensem-ho. És una cosa que no podem equiparar-ho tampoc, però tampoc podem deixar-ho de costat. Té molta raó. Sincerament, acabant, la veritat, no hem dit en ningú cas a la Universitat d'Alacant, ho torno a repetir, que s'ha de extingir la figura del funcionari. Acabe, senyor president. I en el cas de Elche, li vaig dir una cosa que li ho ha dit també una companyera d'esta càmera. Vostè sols ha fet referència a que depositem la nostra confiança sobre la seva confiança, sobre la seva confiança i sobre la seva confiança. Però no té propostes. Faig alguna proposta? Moltes gràcies, senyor president. Moltíssimes gràcies, senyora Aparici. I en un moment passarem a la votació dels candidats. Una cosa, primer, no m'ha quedat clar qui és el...